Hola, soc la Tània i el meu objectiu principal en aquest treball és construir un telescopi des de zero. Així que el més important per mi era aconseguir un telescopi amb el qual poguéssim observar objectes de cel profund, tot partint d'un baix pressupost, però que aquest igualment ens permetís adquirir una bona o molt bona qualitat comparada amb telescopis de les mateixes característiques. I com a hipòtesi, em vaig plantejar que potser aquesta disminució del pressupost podria afectar la qualitat disminuint-lo. Per fer-ho, vaig començar fent recerca de totes les possibilitats que tenia de construir un telescopi i analitzant com ho havien fet els diferents aficionats. A més de també posar-me en contacte amb diferents especialistes, per després escollir-ne les seves dimensions i comprovar-les amb Newton for the Web, una web especialitzada en la construcció de telescopis newtonians. A partir d'aquí ja vaig poder realitzar els plànols que em van ajudar amb la construcció, la qual estava encarada en un telescopi de tipus newtonià i amb muntura Dobson. Arribats a aquest punt, podem refutar la hipòtesi inicial perquè jo sí que he aconseguit un molt bon telescopi partint d'un baix pressupost. Gràcies a l'èxit de la part pràctica, vam ser capaços d'observar la Lluna, Júpiter amb els seus 4 satèl·lits principals, les Plèiades, que són un cúmul d'estrelles joves, i la nebulosa d'Orió, entre d'altres. Dit això, que vagi bé i bons cels. Me'n vaig a fer observacions.